Instrucciones. Instrucciones. És un programa de reptes, eh? El cas de la bandera espanyola cremada de Sant Pol i ara com funciona un helicóptero gigante. El glamour és el glamour. A veure. No sé si té gaire glamour, però com el seu nom indica, és un helicóptero gigante de 80 centímetres. Home, a veure. Això és molt petit. Igual que jo. Espera un moment. 80 centímetres pot ser gegant, si parlem d'una polla. O petit. Si parlem d'un pivot de la NBA. És relatiu. Sí, sí, en relació a què? Clar, és en relació a què? En el cas d'un helicòpter radiocontrol, com parleu avui, no està malament. No està malament. Ara, si és per una persona... No hi cap una persona en un helicòpter de 80 centímetres. A no ser que sigui aquell home de Nepal que medeix 56 centímetres. Però i molt justet, eh? Jo soy la madre. A veure, va amb les cames fora, eh? Ah, el senyor amb les cames. El senyor amb les cames. I unes galetes. Només us diré una cosa sobre el tema que ens ocupa. Les instrucciones. Deixeu de pensar en l'home de Nepal amb les cames. No puc. Vinga. No, que és molt petit. És molt petit, pobre, i era molt gran i tenia vertigen, segurament, aquest home. Bé. Aquí estem a Catalunya, deixeu-vos a d'història. D'acord. És veritat, doncs miri, per favor. Les instrucciones d'aquest aparell estan escrites en Comic Sans. Comencem bé. Dit això, com diria un tertulià, ja no, difícilment ens podrà sorprendre el que diguin. Comencen així les instrucciones. Diu, helicóptero gigante, estructura de metal... Simplemente indestructible modelo AK-6805 bla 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 TSM. Que et diguin que és indestructible unes instruccions, ja està mobilitzant a centenars de friquis amb canons làser per destruir-lo. Clar, evidentment. No pots fer això en un món de friquis inerts. Però sí que se'l veu sòlid. És que és com la mel per les mosques, la paraula indestructible. No, esto déselo a su hijo, que es indestructible. Qualsevol nen de 2 anys pot destruir una cosa. I tant. Encara que sigui l'esquelet de Wolverine, eh? Si dona igual. Amb boles de tenis. Amb boles de tenis en flames, segurament. Anem ja al que seria la descripció de l'article. No sé si ho entendreu. És una persona que escriu... És una persona de Colòmbia que ha escrit això, eh? Bé. Producte colombià. Diu, descripción, de 3,5 canales y giroscopo incluido, lo que hace de su vuelo más estable. Producto de metal y de alta calidad. Bueno, comencem bé. Està bé. Que no sabem el que és el giroscopo. No, això ja és una cosa que va dins perquè s'orienti. Sí, perquè és una cosa més estable. Eh? Sí. Discos gravados. Per exemple. Després fan una petita... un petit impàs aquí al mig, eh? Una part que diu... Y lleva diversión a los niños como adultos. Ai. Compte, perquè això m'ha sonat a mi a pàgina porno, eh? I tant. Sí, una mica. Diversión para niños como adultos. Sí, com la diversió que suposa un adult per un nen. Exacte. M'està dient això? Crec que és això. O sigui, lleva diversión a los niños, tractant els niños de adultos, no? Després hi ha un apunt que diu... Uno, función 360 grados hacia arriba y hacia abajo. Gire a la derecha, giro izquierda, atrás y adelante, con giróscopo y colorida luces, transformación de velocidad 2 nivel. Ai, que ens estem perdent. Jo ja quan has dit els graus que girava cap amunt i cap avall, ja m'he quedat de pedra. Després, quan diu gira derecha, giro izquierda, semblava... T'estan explicant com es fa un Kamehameha amb el Street Fighter i lo de colorida luces, transformación de velocidad 2 nivel és ja d'un DeLorean. Segurament. Ja és cosa de física quàntica, suposo. Sí, no volem entrar aquí. Anem a la llista de coses que inclou aquest helicòpter gigante. Diu, incluye... Clar, tot això amb Comic Sans li resta una mica d'emoció, no? No, cap credibilitat. Sembla que estiguis anant a una xocolatada a la guarderia. Però bueno, diu, incluye helicóptero listo para volar 80 centímetros, un innovador control remoto... Y unas galetas. Un cargador australiano estándar y un manual de instrucciones chino. Que bé, no? Molt bé el de germanar Austràlia amb Xina. No sabem quin tipus de carregador fan servir a Austràlia. No. No sé si ha de ser. Home, jo ja als Estats Units ja tinc problemes amb aquells carregadors. Imagina't Austràlia. Austràlia no són els que giren al revés? Crec que l'has de cargolar a la paret, eh? Sí. El propi carregador. Són molt raros. I acabarem amb les condicions de compra. Que és una... Clar, veiem que és una cosa... Compres per internet, sempre hi ha problemes aquí, ja sabem, amb els envios, tot això. Aquí et diuen, atenció, tiene 3 dies para concretar su compra. De no ser así,
Su artículo será republicano y vendido. Compte aquí, tema polític subliminal. Hosti, quina amenaça. Si tu ets més aviat demòcrata, no? Dius, sí, senyor. No, me lo quedo. Antes doncs... de que el helicóptero se convierta en republicano. En republicano y vendido, ¿eh? Això que és un exèrcit de helicòpters republicans indestructibles. Indestructibles. Ara, això sí, de 80 centímetres, eh? Sí, sí, però vaja. No sé si n'hi ha prou per ser independents, en això. No. Doncs avui un helicóptero gigante ha estat el protagonista de les instruccions d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. De res. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.